Una nova edició d'Anem al Teatre ha arribat a Mislata des del 22 al 24 de maig al Teatre del Centre Cultural, esta vegada a càrrec de la companyia 8 Teatre, que presentava una obra titulada La gran recepta de Mina i Seta, dirigida per a públic de 5 anys i de primer i segon de primària. Mina i Seta, unes cuineres un poc desbaratades, busquen una recepta secreta, per al que comptaran amb l'ajuda de la gran poma reinona i amb els impediments del malvat bastó de caramel Azucarón. A través dels viatges de les nostres protagonistes pel món, s'explica la importància del menjar sa, el valor de la fantasia i el poder de la imaginació. L'obra que estem ara representant es diu La gran recepta de Mina i Seta i és una història d'aventures i una aventura culinària que porten dos pallasses que es diuen Mina i Seta i que viatgen pel món per trobar uns ingredients màgics per fer una història amb molta màgia. En aquest espectacle es combina la tècnica del clown amb la música, les titelles de guant i el teatre xinès d'ombres. Mitjançant una estètica cuidada, una història amb encant i unes cançons divertides, s'aconsegueix embarcar els xiquets en una aventura apassionant. Jo estic ficant tots els tracks de música, estic fent la part de manipulació de marionetes, estem fent les ombres xinesques que estan ahí, i això un poquet. Que són unes figuretes de fusta que darrere de la tela se reflexa la sombra. Sí, se fica contra llum. Sí, és un treball de titelles, un poc, que complementa l'obra. Realment són altres personatges. Són els personatges els malvats, els secundaris, sempre dins d'una aventura sempre estan els personatges antagonistes. L'obra està dirigida per al públic infantil, que no dubten en fer participatius preguntant-los algunes coses o involucrant-los en l'obra, sent un personatge més que recolza les protagonistes en el seu viatge. Estem abarcant una edat des dels 3 anyets fins segon de primària, que són 8 anys o així, i clar, no és el mateix que estigui ple de nanos de 3 o 4 anys que tinguen 8 anys, no és el mateix, però molt bé, tots ahí ens volen ajudar, tots xillen com a locos i genial, molt bé, la veritat és que estem molt contentes. 8 Teatre ve des de València i va sorgir a partir de que les seues components es conegueren a l'ONG Pallasso Hospital, els encarregats de visitar setmana a setmana els xiquets ingressats als hospitals valencians per aportar-los un poc d'humor i risa disfressats de pallassos. Nosaltres, Mariló i jo, ens vam juntar perquè totes tres treballem per la ONG Pallasso Hospital, i ens coneixem. I volíem fer alguna cosa en conjunt, total que feren la companyia 8 Teatre el 2012 i van estrenar la nostra primera obra que es diu Mina i Seta canvien de planeta. I a partir d'ahí hem fet aquesta obra, més obres per més xicotets. Ens agrada molt el treball en els xiquets i el món del teatre infantil. Només queda una companyia que actuarà a Mislata dins d'aquesta edició 29 d'Anem al Teatre, Diferències clonotastròfiques, programada per al 25 i 26 de maig, i que tanca aquest any fins que el proper tornen a arribar a Mislata diferents propostes teatrals per als xiquets xiquetes de la localitat.